la cantina es tocaven culs, a les escales també, als patis nois molestaven a noies, a vegades noies no podíem ni jugar a futbol i a classe comentaris de no, las mujeres primero, sí, así le miramos el culo. Pues després del Coeduca vam poder tenir debats de parar la classe i debatre sobre per què no podien dir això. Els alumnes vam estar explicant al professorat què passava quan ells no hi eren i què era el que ells no veien, perquè ells creien que tot estava molt bé i realment hi havia molts més problemes dels que ningú veia. Ens quedem meravellades una mica totes les membres del claustre perquè ens esperem una formació de gènere. Ens obre les portes a redescobrir-nos com a individus des de la infantesa, intentant comprendre una mica què ha passat al llarg de la nostra educació en quant al gènere, en quant a la sexualitat, en quant als estereotips. El Coeduca em sembla un gran regal. Vam començar l'any passat amb una sessió que es va notar molt que hi havia molta expectació, perquè vam ser 60 persones i va ser una sessió com màgica. Vam treballar molt sobre les nostres vivències a l'escola quan érem infants, quines vivències ens havien marcat negativa i positivament respecte a la coeducació, sobretot la gent que no t'ho esperava, gent que ara la veus com molt satisfeta de si mateixa i que de la infantesa havien passat coses molt bèsties. Tots vam veure que volíem com fer-ho millor. Les preguntes claus, què promovem i com ens comuniquem, quins materials, quins recursos i si a través d'aquests podem incidir a aquest canvi de mirada. Podem posar un altre filtre, ens podem adonar de moltes coses que n'érem conscients, però no ens adonàvem de fins a quin punt jo, com a individu, estava participant d'estigmatitzar o d'estereotipar. Al principi va ser la majoria de nois i unes quantes noies els hi era molt igual, perquè on tot està bé, ho veien bé i ja està, perquè és lo normal, és lo comú, però a mesura que anava avançant i anava passant el temps, veies com hi havia gent que ja, potser tenen raó. Fins i tot hi havia gent que de començar a fer bromes de la comissió va acabar el PCT Coeduca i molts nois que van dir ei, teniu raó, jo ara amb els meus amics començaré a dir-los ei, aquesta broma no està bé. Una cosa que trobo molt xula del projecte Coeduca és que s'hagi treballat tant els mestres com els alumnes com les famílies, perquè ha donat peu a que tinguéssim converses amb els nostres fills que potser no haguéssim tingut sobre temes que ells han treballat a classe i nosaltres els hem treballat a les sessions de famílies. I també va haver-hi un espai de trobada amb els mestres que també va ser molt bonic perquè ens vam trobar d'una manera que normalment no ens trobaríem. Hem tingut la sort de tenir 2 cursos, un projecte pilot com a municipi i la pregunta és i ara què? Quan es va acabar els 2 anys de projecte va ser molt trist perquè no sabíem per on estirar del fil i realment es va notar la diferència de tenim comissió i no tenim comissió, perquè es va anar perdent i veies com el masclisme i totes les discriminacions anaven pujant. L'escola és motor de canvi. Ara, això és una xarxa, i al final, si l'escola ho promou, les famílies ho promovem, des del municipi hi ha ressonància, doncs ho haurem acceptat. Allò que ara entenem com a estereotip és perquè ho hem acceptat socialment. Doncs girem aquest estereotip i convertir-lo en un estereotip positiu, Sí, jo això ho dic molt i potser sona exagerat, però és que Coeduca, a mi i a molts altres alumnes que també ho diem, ens ha canviat. Perquè l'institut el veiem d'una altra manera, del que passa cada dia. Però hi havia un moment en el que dius, no, però és que ara realment puc lluitar contra el que no em semblava bé. Havíem agafat fins i tot una família, havíem fet una família a la comissió i va ser molt maco.